La sinapsi nerviosa. El sistema nerviós és una xarxa de cèl·lules especialitzades que s'encarreguen de processar la informació rebuda del medi, tant intern com extern, i elaborar una resposta. Està format pels centres nerviosos, que són l'encèfal i la medul·la espinal, i els nervis. Les cèl·lules especialitzades són les neurones, formades per unes prolongacions curtes, les dendrites, i una llarga, l'axó. Aquestes cèl·lules es comuniquen mitjançant la sinapsi, un procés en el que l'impuls nerviós és transmès des de l'axó d'una neurona presinàptica a les dendrites de la neurona postsinàptica. Cal destacar que aquest procés també es pot donar entre una neurona i una cèl·lula no neuronal. L'estructura sinàptica està formada pel botó presinàptic, l'espai sinàptic i el botó postsinàptic. L'impuls nerviós arriba al botó presinàptic per mitjà de l'axó, el qual produeix la despolarització de la membrana i, tot seguit, es dona l'obertura dels canals de calci. L'entrada massiva dels ions calci indueix l'exocitosi de les vesícules que contenen neurotransmissors en la membrana del botó, és a dir, la seua fusió. D'aquesta manera, els neurotransmissors s'alliberen a l'espai sinàptic i, seguidament, s'uneixen als receptors de membrana del botó postsinàptic. Aquesta unió desencadena l'obertura d'altres canals i l'entrada d'ions sodi, que provoca la nova despolarització de la membrana i el naixement d'un potencial d'acció. Així, finalitza el procés de sinapsi, encara que la transmissió de l'impuls nerviós continua fins a arribar a les cèl·lules de l'òrgan efector, encarregat de realitzar la resposta. La sinapsi és un procés que es dona constantment i a una gran velocitat.